Hola, sóc la Maite Carranza i us vull parlar del meu llibre La pel·lícula de la vida. El vaig escriure ara farà 5 anys, quan en aquest país va haver una terrible crisi econòmica i va afectar a moltes famílies. Molta gent va perdre la llar, la feina, van haver de reinventar-se, van passar gana i nens i nenes van descobrir una realitat diferent, la pobresa infantil. És una història basada en fets reals perquè aquí hi ha recollides moltes de les històries de nens i nenes possibles, protagonitzada per l'Olivia, que a només 12 anys vol protegir el seu germanet Tim, que en té 7 i no entén res, i s'inventarà una pel·lícula divertida perquè tot sigui més comprensible o, si més no, més divertit. Llegiu-la, la novel·la La pel·lícula de la vida, i entendreu moltes de les coses que, desgraciadament, encara estan passant.